A partir de la pregunta què et caldria per desenvolupar el teu projecte de vida a Barcelona, hem enviat 20.000 cartes a joves veïns de la ciutat escollits per sorteig. D'aquests, n'hem seleccionat 99 que representen la diversitat de la ciutat de Barcelona. Diversitat per districtes, diversitat per origen, diversitat per nivell d'estudis i diversitat per edat. Lo que ocurre normalmente en un evento de participación abierto, con una convocatoria pública, es que ciertos perfiles tienden a participar más que otros. El sorteo intenta garantizar que justamente no sean los perfiles habituales, ¿no? Sino que sea gente que no tiene por qué tener un interés en la política o en el ayuntamiento. Básicamente es un formato que se basa primero en un aprendizaje colaborativo con personas recurso que llamamos, pero que son personas muy especializadas en ciertos temas que hacen que se informe a los participantes, ¿no? Luego un periodo de reflexión donde ellos discuten, intercambian visiones, opiniones sobre también la propia experiencia que ellos traen, ¿no? como ciudadanos y ciudadanas. Y luego finalmente una puesta en común, o sea, una búsqueda del terreno común, ¿no? En qué se pueden poner de acuerdo después de que han explorado todas estas posibilidades, ¿no? En qué se pueden poner de acuerdo y cómo pueden formular una recomendación. Actualmente estudio medicina y trabajo a tiempo completo y la verdad es que es muy complicado poder compaginar todos estos elementos para poder llevar a cabo mi proyecto de vida. O sea, el tema de la vivienda es un tema muy preocupante y que no creo que haya solución de aquí a 5 anys ni 10. Conec a persones més o menys de la meva edat que viuen, diguem, independitzades, però tenen companys de pis i viuen d'una manera una mica cutre. Lograr la combinación perfecta entre el alquiler correcto que te permita vivir y pagar tus estudios es muy difícil de lograr. Llavors dius, t'agradaria viure amb amics? Jo me'ls conec els meus amics, me'ls estimo molt, però no puc viure amb ells. Un alquiler te puede costar fácil 900 euros. Si cobras 1.000 euros, ¿cómo lo haces? I viure amb desconeguts, dius, mira, per això prefereixo anar a viure sol. I anar a viure sol ara mateix no està fàcil. Hi ha molt poca gent ara mateix que estigui lliure de problemes de salut emocional o salut mental. A mi personalment em genera alleujament que hagi sortit el tema de salut mental. És molt greu, tenim tota una generació que té cada vegada més problemes de salut mental i són problemes que venen per l'entorn social. És molt fort parlar que entre els joves la primera causa de mort no natural sigui el suïcidi. Es presenta el model en general educatiu a tothom de la mateixa manera. Hi ha com uns temps o una edat determinada en la que tu has de decidir què has de seguir fent per formar-te. Com a jove hi ha un temps, tu pots formar tota la vida, però hi ha un temps que has d'estar allà i que pots aprofitar. Llavors la cosa és, el temps que tu t'estàs formant, que sàpigues cap a on realment et vols formar. I en un futur no tinc clar encara quina serà com la meva feina o a què em dedicaré. L'educació és el principi de tot. O sigui, si volem ser d'alguna manera o comencem educant-nos d'aquella manera o no hi haurà manera, no? Som una generació que té la capacitat de poder estar molt preparada, hi ha molts recursos i no els coneixem. Es muy importante que cualquier gobierno que haga un proceso de este estilo se comprometa a responder de manera pública, no solo a las personas que han participado, a las personas jóvenes que han participado en este encuentro, ¿no? Sino también a toda la ciudad. S'ha parlat moltes vegades de la gent jove, però poques vegades generant un procés on efectivament sigui la gent jove la que sigui la protagonista i decideixi com organitzar-se, de què parlar i com culminar aquest procés.